Aquest és el famós pessebre que durant molts anys va estar a l'asil Vilallonga, que havia fet un tal senyor Trèmols, que se n'havia ocupat un mossèn, que en Pep Canaleta va salvar en el seu moment i que ara està custodiat, restaurat, etc. doncs per la gent de la CATE, per en Lluís Illa, com estem, Lluís? Va, molt bé, molt bé. Mira, com un altre any, ja en fa 21, doncs, que anem exposant aquest pessebre, junt amb els diorames, no? Que estan, el pessebre està aquí en aquests locals de la parròquia i els diorames estan a l'església de Sant Sebastià, no? Aquí al costat. Molt bé. També estem amb en Ricard Selleres. Bona tarda, Ricard. Bona tarda. Amb en Salvador Torres. Bona tarda, Salvador. Escolteu, va, qui comença? Qui ens explica alguna batalleta d'aquest pessebre? Ha canviat molt, no? Mira, podem començar per una altra cosa. Encara no heu obert. Segur que teniu problemes d'aquells de això no va, allò la pila no sé què, o això el LED no sé quant... Quins problemes teniu ara mateix? De problemes en tenim sempre. És un pessebre que és molt antic, o hi ha elements molt antics, i esclar, es van fent malbé i tot això, bueno, i novetats que anem fent. Mira, la idea d'aquest pessebre, ja de bon començament, és que era que sempre es anaven fent novetats. No és un pessebre estàtic, sinó que hi anem introduint cada any doncs, novetats, no? I reparant, lògicament, les coses que es fan malbé. Doncs ara no tenim problemes amb la cova, que no se'ns apara. Després, una de les novetats d'aquest any és l'estel, que es mou, doncs que va... Fa un fenomen curiós que va a batzegades. Va a batzegades. I a vegades hi ha cicles que surt, hi ha cicles que no surt. Bueno, tot això d'aquí 8 dies esperem tenir-ho arreglat. Home, molt serà que no. I tant que sí, en 8 dies segur que sí. Ricard. Un parell d'actualitzacions de software nadalenc i ho tenim aquí endavant, això. Molt bé. Aquest pessebre ha viscut una gran transformació, no?, aquests darrers anys, perquè potser la part que menys es veu és la part que més ha canviat, no? La part dels budells, la part que el fa funcionar. Suposo que els mecanismes han canviat tots, que ara tot deu ser molt digital, etc. Però també la part estètica de davant ha evolucionat molt. Sí, mira, us hauria d'explicar que tal com es va recuperar el pessebre de l'Asil, que el tenien Canaleta en el seu magatzem o la seva botiga, no té res a veure amb res d'això. O sigui, aquí només van arribar peces com, per exemple, els fusters, el serraller, aquest que mola, això, i la cova, i aquell que llaura i aquest que dona voltes. Ara, va arribar en unes condicions, Lluís, terribles. Deplorables. Penseu que sembla ser que el fill d'en Canaleta i el seu amic hi jugaven índios aquí, en el pessebre aquest. O sigui que van acabar, i llavors de mica en mica es van anar restaurant. El primer any va ser una mica una exposició dels elements restaurats. I després ja es va començar a muntar el pessebre, que és així. Primer es va muntar en el Club dels Escoltes, em penso que hi havia, després va muntar en la Sala Petita de la Cate i definitivament s'ha muntat aquí. Però ja et dic, tots els elements aquests són els únics que es van salvar i es van tenir que recuperar. I ha de pensar que, a més, aquí sota també s'ha explicat que tot és un mecanisme, però el més rudimentari possible. Una corda que aguanta un fil que aguanta un tap de suro i el tap de suro sé que es fa. És així. I de mica en mica també el que deien Ricard és que s'ha anat cada vegada posant coses diferents i d'altres recuperacions o del que sigui. Corregiu-me si m'equivoco, aquest pessebre el va fer un senyor que es deia Trèmols, que treballava a Can Fita i que va morir fa uns 3 o 4 anys. Després, un mossèn que es deia com? Calderó, mossèn Calderó. D'acord. Bé, bueno, aquest senyor el va muntar, en Trèmols, el va muntar i llavors al cap de 4 o 5 anys, també, com he dit abans, contínuament cada any anava fent millores, o afegint-hi elements, i llavors marx i se'n va anar a Suïssa, a treballar a Suïssa, i va deixar el pessebre i se'n va fer càrrec un mossèn que es deia Calderó, que se'n va cuidar també una sèrie d'anys i en Canaleta mig l'ajudava i tal. I llavors, en un moment donat, aquest home es va morir, el mossèn es va morir, i en Canaleta doncs, el va salvar de les escombraries, no? Vull dir, se'l van portar, el va muntar 2 anys, i llavors, com que era molt difícil muntar-lo, perquè, ja et dic, els elements són molt precaris
molts de reciclatge, que ara diríem, que llavors era doncs, aprofitament del que hi havia. Doncs, com deia en Salvador, doncs, un tap fa anar doncs, una goma, aquesta goma, un fil de cuca, vull dir, això amb una politxa feta de fusta... Politxes de maquinària com ventiladors, motorets petits, de rentadores... Quan nosaltres el vam recuperar... Llavors se'n va anar a parar, llavors, ja ho he dit, era molt delicat, se'n va anar a parar amb un magatzem i llavors en Canalet ens el va cedir, no? Amb l'Alfons Gombau, i vam anar-hi a parlar i bueno, ens el va cedir que el restauréssim i d'això. Mira, i aquí va treballar-hi doncs, molta gent. En Salvador va restaurar moltes peces, en Josep Maria Sais va fer coses de mecànica, en Jaume Gea, que encara hi està treballant, doncs, va fer coses d'electricitat, l'Alfons Gombau, doncs, il·luminació, jo hi vaig afegir-hi elements i tots hi vam anar-hi treballant. No? Escolteu una cosa, ens agrada molt sempre comparar-nos i diem qui és més xulo que els altres. Aquest pessebre, comparat amb altres pessebres que segur que vosaltres heu vist de les seves característiques o condicions, és dels més espectaculars o, per exemple, a Catalunya encara n'hi ha que siguin més grans o més complexos? És a dir, com estem situats respecte a la competència? No sé, saps què passa? Que nosaltres no l'estimem molt, aquest. És veritat. És molt maco, eh? És la criatura. Però n'hi ha d'altres com aquest, tan grans? Sí, no, així, sí que n'hi ha, sí. D'acord. I de mecànics, eh? I de mecànics. El que passa que ja porten tots uns elements mecànics que es fan ara, que es fabriquen ara, eh? Has de comptar que quan parlàvem dels trastos que hi ha aquí sota per fer l'anar, quan es va recuperar això, jo no sé si era d'aquesta peça, que sota hi havia un ventilador d'aquells negres d'abans. El motor, aprofitava el ventilador, o sigui, el motor. Aquells que hi havia abans que els homes anaven així, que no hi havia cap protecció. I allò què passava? Esclar, allò anaven unes revolucions terribles. Doncs allò hi havia una reductora, que anava una reductora, fins que allò feia que anés així a poc. No, imagina com eren les coses. I, evidentment, tot a 125. Sí. Ah, clar. Evidentment. Llavors, nosaltres hem canviat motors, ara hi ha uns motors molt petits. Tot allò aquí, 125 o 220, que era un perill, doncs ara tot és tots vols, I tot el circuit elèctric estava en punts de soldadura d'aquells tan petits i a la que això ho remenes, tots aquests punts de soldadura es trencaven. I vés a trobar el que s'ha de soldar, no? Esclar, perquè et comença a fer fals contacte i no saps a on, i tornes mico al darrere d'on te perds la corrent. I aquest cicle de nit i de dia, això ho heu fet vosaltres, no? Sí, això abans ho hem fet nosaltres. Això va amb un ordinador, no? Doncs és un ordinador que fa tot el cicle aquest, no? Que fa funcionar tot. Això va ser una inversió que van fer, valia els seus diners, però la CATE va fer la inversió aquesta i creiem que val molt la pena, no? Vull dir, perquè, esclar, aquí hem afegit els estels, hi hem afegit aquest any la lluna, tot funciona amb aquest ordinador que ho va controlant tot. No? I hem de dir, Lluís, que ara, perquè estem fent aquest vídeo, tenim els llums oberts, però que quan hi ha visites ho poseu tot a punt, de manera que es faci el cicle de nit, de dia, tot es mou, l'estel es veuria travessant tot aquest pessebre, Vull dir que ara estem parats davant, però que posat en marxa al complet fa més coses que les que estem veient ara. Evidentment, si paguéssim el llum, doncs el llum general, doncs es veuria ja els cicles aquests, no? I també la carbonera que ha fet en Lluís aquest any. Aviam, on està aquesta carbonera? La carbonera que és aquí. Aviam. Aquesta és la carbonera que ha fet en Lluís aquest any, que és una altra de les novetats, però que el fa anar de bòlit perquè no fa fum. No fa fum aquí dins, fa fum a fora, però aquí no. Ja he vist jo que rondinava una mica Lluís quan hem arribat, Sí. Alguna cosa no funcionava, Lluís? Ara fumo, ara no fumo. Em fa trencar el cap, perquè la trec i a fora funciona, la torno a posar i no funciona. Però de fet, Lluís, fixa't que fa carbó, Sí, el carbó sí. Que deu ser de risc, això. Treballen de nits. I aquest senyor es mou, amb el carbó. La pila bé. Per això, aquest senyor deu treballar quan som fora nosaltres.
Bé, no sé, ja et dic que falten 8 dies encara, no? Molt bé, doncs escolteu, recordem, obriu el 19, no? Sí, senyor. Molt bé. I per tant, aquest pessebre, com els diorames al costat, estaran oberts pràcticament tots els dies i en quins horaris? Mira, cada dia, de 6 a 8 serà obert. I els dies de festa, incluït Nadal, Esteve. I Sant Esteve, i això també serà al matí de 2:45 a les 2. I jo recordo que aquests 2 últims anys heu anat rebent cada vegada més gent, vull dir que realment hi ha molta gent que se sent atreta i que torna a visitar-ho, eh? Sí, en Gran Goig ens diuen doncs, que no sé què, i quan inaugureu i què tal, vull dir, la gent l'espera, no? Vull dir, de fet, mira, els que tenim ja una certa edat, o sigui que ja estem jubilats, aquest pessebre, o molt semblant a aquest, perquè no té gaire res a veure amb aquell que era, doncs era l'única atracció que hi havia per Nadal, quan nosaltres érem petits, no? Llavors, el tenim tan a dintre del nostre record, que vull dir, bueno, que poder també és el que ens mou, cada vegada ens costa més, també vull fer una crida que gent ens vingui a ajudar, perquè cada vegada ens fem més grans i és més feixuc, no? Però, bueno, la il·lusió i les ganes de portar això és el que ens fa tirar cada any a obrir, no? I per això ens feia il·lusió a nosaltres també venir a veure el pessebre novament i parlar amb vosaltres. Salvador, Ricard, Lluís, alguna cosa per afegir? Bueno, només que l'Associació de Pessebristes de Figueres em sembla que aquest any farà de jurat d'un concurs de pessebres per Instagram, que recuperem el concurs de pessebres que fa, no diria que 40 o 50 anys va posar en marxa la CATE, i l'associació, juntament els pessebristes amb els amics de la parròquia, l'han tornat a posar en marxa amb Instagram, aprofitant l'Instagram, així no s'ha d'anar casa per casa com es feia històricament. Sí, i ja estem veient cada dia, perquè els amics de Sant Pere ho estan publicant, cada dia un pessebre de la gent que concursa. Digues que sí, això està molt bé. Senyors, moltíssimes gràcies i que tingueu bones festes, eh? Igualment. Merci. Adéu, Josep.